Els influencers ens encanten. Ens fan riure, ens ensenyen coses, ens descobreixen llocs nous i, sobretot, ens mostren la seva suposada vida perfecta, oi? Però, a veure, aturem-nos un moment. T'has preguntat mai si el que veus a xarxes és real o no? No creus que aquesta escena tan increïble que veus potser està superpreparada? Avui veurem què és el que pot estar passant rere les càmeres. Quin cotxe, eh? Moltes de les coses que ens mostren els influencers... Escolta, noi, se t'ha acabat el temps de lloguer. Torna amb les claus. no són el que sembla. Lloguen cotxes i cases o simplement fan servir filtres i edició perquè tot sembli perfecte. El que ens ensenyen no és la seva vida real, sinó el que volen que vegis. A vegades pensem, si té milions de seguidors, deu tenir raó. Però compte, el nombre de seguidors només indica que és famós o divertit, no pas que sigui expert en una matèria. Per saber si una cosa és veritat, no miris la quantitat de m'agrada, sinó qui ho diu i d'on treu la informació. Fins i tot, mira de contrastar-la tu mateix. Gent, aquestes bambes són les millors del món. M'han canviat la vida. Ara corro molt més de pressa. Heu de comprar-les amb el meu codi per aconseguir un descompte. Sembla un consell d'un amic, oi? A sobre ens dona un descompte. Però fixa-t'hi bé, es tracta de publicitat. Molts influencers no et recomanen el que més els agrada, sinó el que els paguen per anunciar. Recorda, cada cop que et mostrin alguna cosa és molt probable que sigui un anunci, no pas un consell desinteressat d'un amic. Has pensat mai per què es diuen influencers? Intentar ser com els influencers és esgotador. Saps per què? Perquè t'ensenyen només el millor 1% del seu dia, el moment en què surten guapos, feliços o de viatge. La vida perfecta a les 24 hores no existeix. Em sembla que és impossible. Rere una foto increïble n'hi ha una 50 que van sortir malament i que mai veurem. Per això, no comparis el teu dia sencer amb el segon perfecte d'una altra persona. I a més, mirar de ser perfecte tota l'estona no és gens divertit. Les xarxes socials poden inspirar-nos, divertir-nos i ensenyar-nos. Però també, sense ni tan sols adonar-nos-en, poden fer que vulguem replicar el que veiem. Fins i tot que creiem que necessitem moltes més coses de les que realment necessitem. Per això, abans de deixar-te endur, atura't i pensa. Com influeixen els influencers en el teu comportament?